Hola, sóc Ferran Llario, titulat en Ciències Ambientals i exalumne del màster en Avaluació i Seguiment Ambiental d'Ecosistemes Marins i Costaners, que s'imparteixen a la Universitat Politècnica de València i concretament al campus de Gandia. Avui vaig a parlar-vos de per què el mar destrossa les nostres platges. Durant molts segles, les platges eren territoris hostils, que no tenien cap ús. Únicament s'utilitzaven pels pescadors i com a defensa natural dels enemics que venien del mar. Als anys 60 aquesta tendència canvià. Amb l'arribada dels primers turistes, les platges comencen a tindre un gran valor. El turisme de sol i platja ha anat creixent des d'aleshores, però la gran afluència de visitants ha portat aparellada una gran pressió en les zones litorals. Durant aquests anys de creixement turístic es destruïren una gran quantitat de dunes per a fer lloc als blocs d'apartaments, els hotels, vials i accessos. Amb la desaparició de les dunes desaparegué també la protecció natural de les zones costaneres, quedant les noves infraestructures construïdes nues front als temporals marítims. La desaparició de les platges no sols es deu a les construccions de les costes, també es deu a la construcció de diferents ports, ja que aquests suposen una barrera a les corrents que transporten els sediments. Un clar exemple és el port de Gandia, ja que es pot observar com al nord del port hi ha una gran acumulació d'arenes, mentre que a les platges dels pobles del sud, com Piles, Bellreguard o Daimús, es sofreix una gran erosió degut a l'alteració de la dinàmica litoral. Com a societat, hem d'entendre que necessitem la presència dels ecosistemes dunars per a protegir els nostres camps i cases dels temporals marítims, ja que no són altra cosa que un mur, una barrera natural per evitar que les ones penetren terra endins. A la Safor tenim bons exemples sobre la compatibilització del desenvolupament turístic i la protecció dunar, com és el cas de la platja de la Huir, on s'han respectat parcialment les dunes. Aquests i altres aspectes de com fer compatible els nostres interessos econòmics amb el desenvolupament sostenible els he après a la universitat. I és que des del campus de Gandia treballem diàriament perquè l'economia sigui sostenible i inclogui valors socials i ambientals perquè nosaltres podem gaudir de les nostres platges durant moltes generacions.